El llegat industrial encara batega a molts indrets del nostre país. Antigues fàbriques, mines, centrals elèctriques, molins i elements ferroviaris emprenen una nova vida i ens conviden a descobrir la industrialització arreu de Catalunya. Ens hi acompanyes? Sistema Territorial del Museu Nacional de la Ciència i la Tècnica de Catalunya. Un museu nacional estès per tot el país.